Continuem amb les pràctiques de modelització de sistemes ecològics. Anem a la pràctica 5. En aquest cas, la pràctica parlarem sobre la variabilitat espacial i temporal de les dades, en aquest cas de la respiració del Sol, que és el model que estem intentant construir en aquestes últimes pràctiques. Aquesta pràctica és molt senzilla, consta de 2 parts, d'un primer exercici, en el qual el que farem és calibrar el model que vam crear en la pràctica 4 sobre la respiració del Sol. Ja vam calcular la nostra quantitat de carboni que teníem al Sol, a la nostra variable de nivell, i també el flux de respiració. Doncs ara, utilitzant les dades de la bibliografia, el que farem és intentar que el nostre model s'assemble el més possible a la realitat, d'acord? Per això, en aquest primer exercici és molt fàcil. La primera part és fer uns càlculs molt senzills, anar contestant les preguntes i al final el que volem és que el vostre flux de respiració, que teniu ja calculat, que prové de les pràctiques de laboratori, el compareu amb els valors de l'estudi d'Ollonarte i col·laboradors en el 2009. Doncs feu els càlculs necessaris, poseu les unitats del mateix mode, val? Fixeu-vos que està en micromols per metre quadrat i per segon, i trieu, tant per al sòl forestal com a l'agrícola, quin seria l'ecotop, l'estació de l'any i el microambient que més s'assemblaria a les vostres dades. Quin és el que correspondria, val? Compareu aquestes dades amb les vostres i també mireu quantes ordres de magnitud o quants múltiples, val, es desvien les vostres dades dels d'Ollonarte, d'acord? Si es desvien 2 ordres de magnitud, una, si és el doble, si és el triple, si és la meitat, val? Si és 100 vegades menys, val? Compareu, val? Una vegada heu fet això, el que hem d'anar és a Estela, a calibrar el nostre model. Este model se suposa que ja el teniu fet de la pràctica 4, val? És el model més senzill, amb la nostra variable de nivell, val? On hem creat aquest flux d'eixida d'ordre 1 i ara el que farem és calibrar. Com ho farem? Doncs molt fàcil. Imagineu-vos que el vostre flux de respiració és 100 vegades major que el que hem trobat a la realitat si el comparem amb Ollonarte, el treball d'Ollonarte. Doncs creem un factor de calibració mitjançant una variable auxiliar que denominarem factor de calibració, per exemple. Imagineu-vos, com vos he dit, que el vostre valor és 100 vegades superior. Doncs si volem que el nostre flux de respiració s'assemble als valors que troben altres estudis, doncs posem 1 dividit 100, per exemple. Li donem a l'OK i unim el nostre factor de calibració amb la variable de flux i l'afegim. Afegim mitjançant una multiplicació, afegim el factor de calibració, li donem l'OK i ja ho tenim. Ja tenim el nostre model calibrat respecte a altres estudis com seria el d'Ollonarte. Doncs ara el que heu de fer és córrer el model, veure les diferències que teniu amb el model anterior sense calibrar i el model
calibrat. Feu una taula o un parell de gràfiques i el compareu. Això seria el que seria la primera part d'aquesta pràctica.